Ja us he dit més d'una vegada que a mi la fruita vermella no m'agrada. Ara bé, si són gerds i els posem en el pastís que farem avui, no me'ls toqueu. De fet, a mi m'agrada tant que el faig cada any pel meu aniversari. Avui fem moreneta de gerds. Aquest és el meu pastís preferit per diversos motius. Dos, que us aniré explicant. Tres i quatre làmines de gelatina. Posarem aigua freda fins a cobrir perquè es vagi hidratant i que quedi ben cobert. Així. Anirem a infusionar una nata, 400 grams de nata d'aquesta amb un 35% de percentatge de greix. I posarem unes gotes d'essència d'aquesta de flor de taronger. Una mica i prou, si no és massa intens. Taronja, una mica de ratlladura. Llavors el que fem és aromatitzar tota aquesta nata i a la que ens arrenqui el bull ho taparem i ho deixarem que reposi més o menys uns 10 minuts. I així va infusionant. Així. Iup, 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 iup. I ho traiem. Ho deixem aquí aquests 10 minuts. He d'anar, però hi ha una cosa que us he de dir. Tota l'estona m'està mirant. He vingut a buscar una cosa molt petita. De fet, es pot trobar als marges i als nostres boscos i també a les botigues. Mireu això d'aquí. Això és un gerd. De fet, també se'l coneix com a maduixa de bosc, per això, perquè el podem trobar pels boscos. En trobem en el Pirineu i en el Prepirineu, aquí a Catalunya, però més a baix ja del Montseny costa molt de trobar-ne. N'hi ha de diverses espècies. N'hi ha que són negres, n'hi ha que són daurades, i aquesta d'aquí, que és la vermella, la més comú de tota. Té pocs greixos, com tota la fruita. Aigua i, bàsicament, tots són vitamines i minerals. El gust és àcid, però això sí, té sucre. Tot i això, el sucre que té és apte per alguns tipus de diabetis, no és tan dolent. S'acostuma a fer amb marmelades o fins i tot per acompanyar alguna carn, perquè aquesta acidesa el que fa és desgreixar la boca. I aquest és un dels motius del perquè aquest pastís és un dels meus preferits. De fet, és una qüestió una mica de mandra, ho admeto, i és que la pasta de full la venen feta i de prou bona i no cal que la faci, que es pot fer, però és un merder. I així ens traiem el mort de sobre. Ja, anem estirant. Això sí, necessito una mica de farina per estirar-la bé i que no se'ns enganxi. Aquí. Escampem. Ara sí. Anem estirant, aquí, aquí, aquí. I la tallaré pel mig. Ens hem estalviat molta feina, us ho ben asseguro. Farem una mena d'invent que us explicaré també, perquè aquesta pasta de full, un dels principals problemes, veieu, que ai, es comença a enganxar. Amb la pasta de full és a l'hora de fer-la a la temperatura. I el que farem és punxar-la. L'anem punxant una mica. D'aquesta manera evitem també que se'ns infli massa. I també ajudarà, com que hi posarem una mica de sucre moreno per sobre, que ens quedi alguna mica més de sucre a dins. I això el que li farà és com una pel·lícula. Ens ajudarà que ens quedi molt més cruixent. Ja el que us deia, espolsarem aquest sucre moreno per sobre. Una mica i prou. Posem un altre paper a sobre, xafem, i a sobre, per fer pressió, una altra safata idèntica. Si no teniu una altra safata igual en el forn, doncs podeu posar dos coses que veieu que pugui fer pressió, que quedi més o menys igual, que es pugui posar al forn, i d'aquesta manera no ens pujarà, ens quedarà ben primeta, ben estreta. I cap dins. Ah, una cosa, al forn. Temperatura dalt i baix. Si teniu ventilador, doncs li poseu, com que aquí no vola res, vosaltres mateixos. Vinga, vaig posant la nata aquí. Ens queda tota la ratlladura aquí en el colador, veieu? I posem les làmines de gelatina dins. Ja estan hidratades. I que es vagin desfent. Ja veureu que és molt ràpid.
tornem a parar el foc, ho deixem aquí, després hi afegirem els ous. Però ara sí que toca fer aquella cosa que no m'heu vist a fer mai, que és separar rovells de clares. Clares aquí, això ho guardaré i faré una truita avorrida després. I això m'ho heu vist a fer moltes vegades. I una altra cosa que m'heu vist a fer moltes vegades és a fer una crema. De fet, penso que de cremes les dec haver fet totes. Espero que no, perquè així puc continuar. Això vol dir que sóc un gran fan de la crema. Així que, si el pastís du crema, és un dels altres motius pel que m'agrada tant. Vinga, blanquejar. Vinga, ara sí, un cop blanquejat. Veieu que ens ha duplicat la mida i està molt més blanc que cap dins. I ara engeguem el foc, molt baix. Quan notem que això ens va quallant, hem d'anar remenant, ho hem d'anar vigilant. Però aquí ja tenim aquesta densitat. Així. Ho passarem aquí i ho deixarem refredar. I ho passo aquí perquè la gelatina de vegades el que fa és que quedi una mica de grumoll quan es refreda. Ara no, però després sí. Doncs això, a la nevera i que es refredi. Vinga, doncs, anem a treure això, que no se'ns passi aquí. A l'haver posat la placa a sobre, no deixem que pugi, que ara no em vull cremar, però vull treure d'això. I anem a fer aquest bany-maria per el tercer motiu de què a mi m'agrada tant la moreneta, i és que m'agrada molt la xocolata. A més, aquí es desfà, es va fent, mica en mica... Sí? Mira, com un flam. Que no em caigui, si la lio... No. Vinga, doncs triturarem. Sí. Això és que vagi agafant la textura, que de seguida torna. Veieu? I anem passant tota la crema dins. I ho deixem aquí per fer-ho a l'últim moment perquè estigui ben fred. Això ja ha d'estar desfet del tot. Suquem i a pintar. Ah, si ja no crema gens. Podem anar pintant bé. Ja ho tinc. Hem d'emplatar cookie. Vinga, posarem-me, que m'ha quedat una mica més ample. I anem fent puntets de la crema. Primera capa, una mica de cacau. Ens ho fa una mica més intens de xocolata i una mica més amargant, perquè aquest cacau en pols no du ni sucre ni res. Posem l'altre just a sobre i ara sí que més crema encara. L'últim detall que fa que aquest pastís sigui el meu preferit, els gerds. Els gerds, de fet, tenen aquest punt àcid i aquest punt àcid és el que fa precisament t'ajudi a salivar i que passi ben avall. I llavors per això m'agrada tant. A part de què, no direu que no és ben aparent, eh? I ja ho teniu. De fet, cada any em surt millor. Quan arribi als 60 segur que em queda brutal. Agafaré aquest amb una mica de crema, no es notarà. No. Brutal.